l'Ajuntament de Castelló ha arribat a un acord amb Cofenfe per tal de, que, de facilitar lis una sèrie d'entrades per a poder accedir al Castàlia en els partits que jugui el Castelló en, com a local. De tal manera que fem front a aquesta problemàtica que havia sorgit i bé, mostrem la nostra sensibilitat per, per a aquest col·lectiu serà Cofenfe qui finalment s'encarregarà de repartir aquestes entrades tenint en compte el grau de discapacitat i la renta, però això ja s'encarregarà el Cofenfe.